És un rellotge que informa l'usuari dels moviments als seus comptes bancaris. L'han creat aquests tres granollerins i és el resultat de la marató de desenvolupament d'aplicacions, la FinApps Party, que CaixaBank va organitzar fa unes setmanes. Bueno, aquesta edició per mi sobretot ha sigut el tema de l'Smartwatch, de provar a fer una aplicació per un rellotge, que és un hàndicap, no? Pantalla molt més petita, no disposes de tantes funcionalitats, bueno, és molt lligadet i ha sigut un hàndicap, crec que pels tres. La Marató va reunir 120 desenvolupadors que tenien 24 hores per crear una aplicació que permetés consultar els serveis financers en elements del vestuari, com ulleres, rellotges i polseres. Ens va agradar com a experiència, més enllà de si guanyes o no, que és un concurs. Al final, tancar-te 24 hores amb amics, que al final són amics, i intentar fer alguna cosa interessant, al final és com un repte personal, no? Llavors és el que valorem. Per primer cop, la jornada s'ha fet en dues ciutats a la vegada, Barcelona i Atlanta, i pretenia fomentar la intel·ligència col·lectiva i la creació d'innovació.